tema perquè ja han passat 4 anys, Han passat 4 anys. Estem ja en el 2009 DC, després de Crist, en l'any 4 DC, després del caloret. Que va per ahir. 4 anys ja. Una vegada més, per altra banda, la Crida ha donat que parlar, la vau veure moltíssima gent per esta la nostra televisió, però molta, va ser líder d'audiència a nivell de totes les televisions nacionals i va haver moments que tot el món estava mirant a punt, no? I pim, pam, líders. Esteu aquí i s'agraeix moltíssim. També estic pensant que si això coincidís, amb un temporal ja rebentem les audiències, Que vos s'agrada un temporal, els espectadors de punt, Que ells callar la fallera amb un va dir valencians, valencianes, des d'ací que veu una nova riguà, me caga la mare que va! Ja, sí, ahir els audímetres ja rentant, no? I tots corrents, I els reporters magazín vestits de fallera bus damunt d'una Zodiac, ahir... Ai, per favor, ja pare que m'estic excitant, que sempre vacil el cap de Telecinco, tot per l'audiència. No, tranquil·litat. Una de les coses més comentades de la Crida ha sigut este meravellós ésser humà. Mireu. Una festa que un any més compartim amb la resta de la societat. Ahí està, com passa en totes les llengües, es pot parlar amb passió o sense. I este tio parla llengua de signes amb molta passió. Vull dir que per a les persones sordes ell no estava retransmetent la Crida. Era l'últim minut de la final de la Champions. Estava